Shalom. La nostra Perashà comença amb la narració del dol d'Abraham Avinu, Abraham el nostre pare, per la mort de Sarà, la seva esposa. És interessant veure que l'expressió que diu en hebreu "i va plorar" per ella és belibkotà, que té una haf petita, i si aquesta haf petita la traiem queda belibtà, que vol dir "i la seva filla". La filla de qui? La filla d'Abraham Avinu i Sarà, que resulta que també va morir el mateix dia que va morir Sarà. Per tant, el dol d'Abraham era molt fort. Ara llançaré una hipòtesi atrevida, que és que el Creador estava de dol junt amb Abraham. Aquest dol és una vulnerabilitat del Creador. Però podem pensar que aquesta vulnerabilitat és un punt dèbil del Creador? No, aquesta vulnerabilitat del Creador és un punt fort. Per què? Perquè, de fet, implica que el Creador té compassió per la seva creació. I la compassió és una fortalesa molt gran, perquè permet, el que té compassió li permet sentir proximitat amb l'ésser que està en dolor, o l'ésser que està sentint plaer, o l'ésser que està amb joia i alegria. Per tant, és una fortalesa. I per tant, nosaltres hem d'esforçar-nos en el dia a dia per arribar a sentir compassió per la creació, compassió per tota la creació i pel mateix Creador, que sigui aviat i en els nostres dies. Shalom.